La Universitat de València enceta la setmana de benvinguda amb la inauguració de la 14a Mostra d'Art Públic de Joves Creadors. Aquesta cita anual amb l'art més jove es podrà gaudir enguany del 17 al 21 d'octubre al campus d'Estarongers. La mostra proposa un recorregut per 10 intervencions artístiques de caràcter efímer que ocupen espais públics del campus. El proyecto Art Público Universitat Pública, en este caso presenta su 14 edición. El planteamiento principal siempre es el mismo, realizar intervenciones efímeras en el campus del Estarongers de la Universitat de València, con una intención de invitar al estudiante, al espectador, al usuario, porque este es un campus abierto a todos, a analizar y a ver la sociedad desde otro punto de vista, con otros ojos y de una perspectiva más crítica y más de análisis. La pol·lució, el reciclatge o l'ocupació són algunes de les reflexions que plantegen les obres d'aquest itinerari. L'exposició transforma així l'espai públic en un lloc de relació entre les joves propostes artístiques, els universitaris i la societat que els envolta. La setmana de benvinguda continua amb altres activitats culturals relacionades amb el teatre, la música o el cinema.